Bon dia a tothom. Gràcies per ser aquí. Membres de la mesa de la Diputació Permanent, diputats i diputades de la Diputació Permanent i de la 14a legislatura del Parlament de Catalunya. Gràcies, consellera d'Acció Exterior Unió Europea en funcions, regidors de l'Ajuntament de Barcelona i tota la gent que avui ens ha volgut acompanyar i sobretot, com no, els representants de les entitats memorialistes, membres del Consell de Participació del Memorial Democràtic, el senyor Raül Valls i Lucea, president de l'Amical Antics Guerrillers de Catalunya, el senyor Carles Vallejo Calderón, president de l'Associació Catalana de Persones Express Polítiques del Franquisme, el senyor Eduard Amorux Alemany, president de l'Amical de les Brigades Internacionals de Catalunya, el senyor Josep Francesc Colomer i Vesga, president de l'Associació Pro Memòria dels Immolats per la Llibertat de Catalunya, el senyor Joan Calvo Gascón, president de l'Amical de Mauthausen i altres camps. I com no també a les supervivents i nenes de la guerra, la senyora Teresa Alonso, nena de la guerra i membre de l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme, i la senyora Roser Roses Sanabra, nena de la guerra i membre de l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques i del Franquisme. Moltes gràcies i molt contenta i benvolguts i benvolgudes tota la gent que avui ens heu volgut acompanyar. Gràcies per acompanyar-nos un any més en aquest acte com a commemoració, i és el 79 aniversari de la fi de la guerra de la Segona Guerra Mundial a Europa, i com sempre l'havíem de fer al costat del monument de l'escultura de Josep Clarà en memòria dels voluntaris catalans morts en defensa de la llibertat, però degut a la pluja sabeu que avui ho farem aquí dintre, contents que hi hagi pluja, però evidentment avui ho farem aquí dintre en aquesta sala. I també feu-vos, i em sembla que tothom és conscient, que aquest acte també vam haver de canviar de dia degut que el dimecres, dia 8, el vàrem posposar per la mort del president Joan Rigol. El senyor Joan Rigol era una persona que avui m'agrada recordar, i més aquí com a president del Parlament, afable, cordial i que estimava Catalunya i que mai va deixar de practicar el diàleg i la concòrdia. Una manera de fer i de ser que ben segur trobarem molt a faltar, i al revés, hem de copiar molt i seguir molt el seu exemple. Dit això, sí que m'agradaria que ens adrecés unes paraules al senyor Raül Valls i Lucea, president de l'Amical Antics Guerrillers de Catalunya, en representació de les entitats memorialistes, quan vulgui. Doncs bé, primer de tot, moltes gràcies a tots els que esteu aquí. Parlaré en nom de l'Associació Pro Memòria dels Immolats per la Llibertat a Catalunya, de l'Associació Catalana d'Expresos i Expreses Polítiques del Franquisme, de Persones Expreses Polítiques del Franquisme, de l'Amical de Mauthausen i altres camps, perquè hi havia gent a molts altres camps de concentració, i l'Amical de les Brigades Internacionals. És de rebut, ja s'ha fet esment, recordar que tenim aquí a la Teresa Alonso i a la Roser Rosés, que van estar i van viure i patir la guerra a la Unió Soviètica. La Teresa Alonso especialment, perquè va estar durant el setge de Leningrad, una resistència que va marcar amb la batalla de Stalingrad el canvi de cicle i de tendència que va fer que finalment la victòria caigués del cantó dels aliats i del cantó de la democràcia i de la llibertat. Això no ho hem d'oblidar, de la democràcia i de la llibertat. Per no cansar-vos, i com vaig fer ja fa dos anys, que també em va tocar llegir-lo, doncs us vinc amb un text que llegiré, que serà molt millor, i així no em deixo res, o quasi res. Segur que hi ha coses que no quedaran. Bé, ens trobarem de nou un any més aquí per recordar i commemorar el final de la Segona Guerra Mundial. D'allà sota un monument, però sí a prop d'un monument que els nostres predecessors van encertadament ressignificar. Ho fem en un any on també recordem, i és important, els 80 anys de 1944, un any capdalt pel desenllaç d'aquella terrible guerra. El 44 va ser un any de grans esperances i tràgics esdeveniments. El juny s'obria el front occidental amb el desembarcament de Normandia. A l'oriental, l'operació Bagration expulsava els nazis de les planures de Belarus i de la Polònia oriental. Començava el darrer any de guerra, com dic, amb grans esperances, però també amb grans destruccions i una mortalitat inimaginable. Les deportacions cap als camps van continuar sense aturador. Un any
en què milers d'exiliats republicans combatien amb les armes a la mà escampats per tota Europa, des de l'interior d'Espanya, al maquis de les muntanyes dels Pirineus francesos, a les platges de Normandia, entrant també a París i combatent dins de París, com l'anterior president al que vaig succeir, Lluís Martí Bielsa. Lluitaven i resistien en els camps de concentració nazis i a les estepes de la Unió Soviètica. Aquestes dones i homes van lluitar i sacrificar les seves vides per alliberar Europa del jou nazifeixista i pel triomf de la democràcia i, diem-ho ben alt, dels drets humans a tot el món. Una lluita a mort davant d'un enemic que havia demostrat sobradament que estava disposat a l'extermini i l'esclavatge de pobles sencers, els que, per altra banda, considerava inferiors, subhumans, en deien els nazis. Recordem els milers d'homes i dones de l'exili que van participar activament en la resistència francesa i que el juliol i agost del 44 van ser capdals en l'alliberament dels departaments del Midi francès. Lluitaran estretament amb francesos, polonesos, italians, hongaresos, armenis i també, recordem-ho, alemanys fugits del nazisme. Una força internacional i internacionalista, la consciència i el nervi moral d'una Europa que no es va rendir davant la barbària nazifeixista. I recordem també el 44 perquè milers de guerrillers, sota l'impuls de la Unió Nacional i organitzats i liderats pel Partit Comunista i el PSUC, van entrar a la Vall d'Aran. Aquest any també ho commemorarem, en l'anomenada Operació Reconquista d'Espanya. Era una acció agosarada, imprudent potser, però que llançava un crit al món. La llibertat d'Europa no seria completa si no es feia caure la dictadura de Franco, una dictadura desitjada i promoguda per Hitler i Mussolini en el seu afany de conquerir tota Europa. És per això que les entitats memorials insistim a anomenar Guerra d'Espanya i no Guerra Civil la contesa bèl·lica del 36 al 39. I als anys 70, el dramaturg alemany d'origen jueu, Peter Weiss, va titular el primer volum de la seva gran obra estètica de la resistència, Espanya, avantsala de la tragèdia. Això va ser la nostra guerra, l'avantsala del que després seria la destrucció total d'Europa en una guerra que el feixisme va estendre per tot el planeta. Un cartell de la propaganda republicana ja ho advertia profèticament. Primer serà Espanya, més tard serà el món. I un brigadista internacional, David West, un matemàtic que va morir el 1938, als 27 anys, lluitant prop de Móra d'Ebre, li escrivia a la seva mare: "Aquesta és una de les batalles més decisives que mai s'hagin donat pel futur de la raça humana i totes les consideracions personals s'esvaeixen davant d'aquest fet." Avui la memòria d'aquells mesos de 1944 i 45, en aquell món gran i terrible del que parlava Antonio Gramsci, ens interpel·la de nou. La barbària feixista dels anys 20, 30 i 40 no se'ns mostra ara desfilant uniformada pels carrers, ni proclama superioritats racials, ni pretén estats corporatius, però les extremes dretes, ara ultraliberals o il·liberals, continuen destruint la democràcia, dividint a la humanitat, assenyalant el diferent, aixecant murs, fronteres i filferrats. La supervivència dels més forts no la basen en la genètica, però ens parlen de ser competitius, de guanyar el preu que sigui i culpen els empobrits de la seva misèria. Els neofeixistes de la solidaritat entre humans en diuen ara bonisme. I el rearmament és de nou la consigna de molts estats, sobretot Europa. Han substituït la superioritat racial per una suposada superioritat cultural que, sense dir-ho explícitament, envia un pervers missatge: nosaltres som millors que ells. De nou, la guerra i la mort d'innocents, i som testimonis impotents de crims abominables. No podem deixar d'oblidar el que està succeint a Palestina, tampoc el que està succeint a Ucraïna. Ara ho fan en nom de la pàtria, de la religió, i no cal dir-ho, dels interessos inconfessables d'uns pocs que es lucren amb els patiments, com sempre, d'uns molts. És per això que un fil roig que ens uneix a aquells lluitadors i lluitadores de l'any 44 i 45. Som aquí per enfortir-lo i per recordar a les generacions actuals i futures que queden encara molts projectes i somnis per realitzar i en aquests somnis no hi ha lloc per l'odi, per l'ultranacionalisme, pel classisme, pel racisme ni la xenofòbia, que lluitarem sense descans contra aquells que llavors, invocant una suposada conxorxa internacional jueva, agitaven i justificaven així l'odi antisemita i que avui
dirigeixen aquest odi i menyspreu cap als nostres veïns i veïnes musulmanes, que han vingut a treballar només per viure una mica millor. Ho fan fugint de guerres, també, de persecucions i misèries. I no oblidem que milers d'elles i ells restaran per sempre al fons d'un mar que ha esdevingut una altra frontera mortal. Alguns i algunes, malèvolament, en veuen conspiracions i acusen els desheretats del món d'imaginàries teories de la substitució. Contra aquest neofeixisme, i recordant la victòria de 1945, lluitarem i continuarem agitant, com llavors, les banderes d'una humanitat avançada i progressiva. Ho vàrem fer el 36, el 44 i el 45, i ho farem de nou per fer possible un món millor, alliberat de les cadenes de l'explotació social, de les opressions nacionals, i ara també, i això és molt important, de la destrucció ecològica que amenaça el planeta. Som una sola terra i una sola humanitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Valls. El 8 de maig del 1945 és recordat com el dia de la victòria a Europa, el dia de l'alliberament del continent. L'Alemanya nazi signava l'acte de rendició incondicional davant dels aliats i es posava punt i final al pitjor conflicte armat que s'havia viscut i s'ha viscut en sol europeu. I dic en sol europeu perquè, com ja sabeu, la Segona Guerra Mundial acabaria oficialment uns mesos més tard, el setembre d'aquell 1945, amb la capitulació del Japó, poc després del llançament de les bombes atòmiques a Hiroshima i Nagasaki. I el balanç de la Segona Guerra Mundial fou esfereïdor. Uns 60 milions de persones mortes, la majoria dels quals civils. Els horrors i la barbària dels camps de concentració i dels camps d'extermini. La persecució del poble jueu, del poble gitano, dels eslaus, de la dissidència política o de les persones amb discapacitat, entre altres. Milions de desplaçats interns i de refugiats, a més de moltíssimes persones desaparegudes. I la destrucció d'infraestructures, la devastació de ciutats senceres i l'esfondrament de les economies que hi van participar. El d'avui és, per tant, un acte de justícia i de memòria històrica de la tragèdia més important del segle XX. Un acte de denúncia dels fets execrables que es van cometre en nom del nazisme i del feixisme, del record i homenatge a les víctimes d'aquestes ideologies totalitàries, però també de reconeixement i de respecte a les persones que es van alçar en defensa de la democràcia i la llibertat i dels sacrificis que van fer. El viatge al passat que fem ara a través d'aquesta commemoració és fonamental per evitar que la història es repeteixi. Fer-ho és un imperatiu moral. I voldria agrair a les entitats que ens acompanyeu, a les entitats memorialistes, per l'extraordinària feina que feu, perquè res del que va passar i cap dels herois anònims caiguin en l'oblit. Recordar és, sens dubte, una condició necessària, però no és una condició suficient per acabar amb la xacra de les guerres i de la intolerància entre persones, pobles i nacions. Els nostres joves i les properes generacions han de saber, per suposat, què va passar i per què va passar. Però hem d'anar més enllà. Ens cal pensament crític i crides a l'acció. Hem de ser capaços d'entendre moltes de les situacions d'avui mirant enrere. D'aprendre de les lliçons del passat, però també d'aprendre partit. Avui i de posicionar-se en contra dels discursos d'incitació a l'odi i de la deshumanització de l'adversari polític. Davant del ressorgiment d'opcions populistes que busquen normalitzar el feixisme, el racisme i la xenofòbia, cal reivindicar la política i la democràcia en la seva màxima expressió. La política, entesa com aquella activitat humana de ciutadans lliures i iguals que busca l'interès públic per mitjà de la conciliació de diferents interessos i la negociació. I la democràcia, com l'única forma de govern capaç de garantir el respecte pels drets i les llibertats fonamentals, la pau i la prosperitat. Ens hem de conjurar perquè ningú caigui en la temptació o el filtreig en versions actualitzades de la intolerància i de la negació de l'altre.
I això només ho evitarem si, entre tots, fem que la política i la democràcia funcionin i siguin útils davant de la gent. Per tant, hem de respondre de manera eficaç a les expectatives i demandes de les persones a qui representem. I sabem que no és una tasca fàcil. Per l'abast dels reptes que hem d'afrontar, però també per la irrupció d'aquests discursos que es viralitzen a les xarxes i que prometen solucions simples a problemes complexos i dreceres que sabem que no porten enlloc. Davant d'això, com deia, més i millor política, més i millor democràcia. Crec que també és oportú reivindicar el que ha representat i representa la Unió Europea, aprofitant que el passat 9 de maig celebràvem el Dia d'Europa. Perquè és l'exemple paradigmàtic de que les diferències, que abans eren insalvables, es poden superar i s'han superat. I que la reconciliació i la prosperitat compartida són possibles si hi ha voluntat i generositat per part de tothom. Amb la Unió Europea hem conegut el període més llarg de pau i progrés que ha conegut el continent. El 70% dels europeus creu avui que la Unió Europea és un lloc d'estabilitat en un món convuls. I per això hem de continuar enfortint-la, lluitant contra les corrents euroscèptiques i incorporar amb el temps nous estats membres. I acabo amb una darrera reflexió. Com sabeu, la Segona Guerra Mundial va marcar un punt d'inflexió perquè, malgrat l'herència que deixava, s'obria una esperança, una etapa d'esperança col·lectiva. Es creava l'Organització de les Nacions Unides, s'adoptava la Declaració Universal dels Drets Humans i s'iniciaven els processos de descolonització. Però també vam ser testimonis del naixement d'un nou ordre mundial i l'aparició de dues grans potències, els Estats Units i la URSS, que defensaven models ideològicament antagònics i que van donar peu a la Guerra Freda i, per desgràcia, també al manteniment del franquisme. Un antagonisme que en ple segle XXI i malgrat el pas del temps ha tornat a emergir amb força arran de la invasió russa d'Ucraïna i, per tant, a les portes de l'Europa dels 27. Una invasió que fa més de 2 anys que dura, que ha alterat no només l'estabilitat regional, sinó també l'estabilitat global i que ha fet reviure els fantasmes del passat. I per si això fos poc, la comunitat internacional es mostra incapaç encara avui per evitar moltes d'altres guerres i conflictes que sempre venen acompanyats de grans drames humanitaris. Per tot això té sentit seguir commemorant la fi de la Segona Guerra Mundial. Per què no hem d'oblidar d'on venim? Per què hem de recordar que en totes les guerres es paga un preu molt alt? Per què hem de reivindicar la vida com el valor més preuat que tenim? Perquè els autoritarismes d'avui són, en essència, els autoritarismes d'ahir. I per què hem de demostrar que som molts, la immensa majoria, els qui, amb fermesa i determinació, estem al costat dels drets humans, la pau, la democràcia i la justícia social, com els fonaments que han de regir el contracte social entre els ciutadans, els poders públics i també a les relacions internacionals. Moltes gràcies per ser aquí i moltes gràcies per la vostra atenció. Seguidament, i en record i homenatge de tots aquests voluntaris, escoltarem dempeus The Partisan de Leonard Cohen a càrrec del guitarrista Marcel Barrera i Martínez, alumne del Centre Superior de la Fundació Conservatori Liceu. When they pour across the border, I was cashing to surrender as I could not do. I took my gun and vanished. I have changed my name so often, I've lost my wife and children, but I have many friends, and some of them are with me. An old woman gave us shelter
kept us hidden in the garrets. Then the soldiers came. She died without a whisper. There were three of us this morning. I'm the only one this evening, but I must go on. The frontiers are my prison. Moltes gràcies, i tots aquells que ens vulgueu acompanyar anirem a fer l'ofrena ara al monument. Gràcies.